Gabriel. Jo em dic Montserrat. Alba. I Mireia. Bernat, molt sincer. Mònica. Elisabet. Adelaida. Adrià. Jo, Cristina. Jo, Anna. Isabel. Carmen. Judith Magrí. Minerva Ruiz. Em dic Noelia. Esther. Laura. Me llamo Lara. Em dic Maria. El Mirall. Doncs sí, ho faig cada dia. Sí. Sí? Sí, massa. Sí. Bueno, al matí, quan surto de casa. Home, i tant. Bueno, no acostums. Bueno, es obligatorio mirarse en el espejo para no ir con las lagañas. Sí. No ho faig massa, de veritat. No, de verdad que no. Lo normal. Cuando me arreglo, estoy en el baño lavándome los dientes, peinándome. Deixa de mirar-me així, com un desconegut. No intentis buscar en aquesta mirada perduda els paisatges d'aquell racó perdut. No amaguis aquestes llàgrimes perquè estiguis darrere el mirall. No silencis les paraules d'aquestes pàgines. Mira't, fixament, estàs tu i el teu color de nit. Com t'agrada, com odies, com busques, com fuges en els somnis quan cau el llit. No ets el que eres, ho pots dir alt i clar. Saps que ets records, ets oblits, ets allò que no vas pensar somiar. Tens els ulls negres i criden fort, les mirades preparades, dents afilades, paraules entre cabells i orelles al cor. Quan em miro al mirall? A mi. Doncs una noia treballadora, amb il·lusions i amb ganes de viure. Pues siempre se puede mejorar. Me gustaría ser... Me gustaría que me dejaran ser mejor persona. Veig dos coses. Lo que he pogut ser i no he sigut, i lo que sóc i dono gràcies a lo que sóc. Que en definitiva sóc una sobrevivent que intento cada dia fer una mica més bé que el dia abans. Pues depèn del dia. De fet, he fet a la vida el que he volgut, més o menys. Ara sí que estic més limitada per temes obvis, però sí, sí, estic contenta. Aquí està el meu tema. Un noi normal. Pues nada, ve una mujer muy simpática. Nada. Un noi normal que intenta viure dia a dia i... no sé. Doncs que tampoc sóc gaire especial. Veig una dona realitzada i, bueno, i molt bé. Home, jo tot el que aspirava he arribat, vull dir que en aquest aspecte, bé. Bueno, em ve al cap que vull entrar a la universitat a la primera i, no sé, que vull deixar petjada, diguéssim. Doncs una noia que m'agrada, jo sí, estic contenta del que veig. Bueno, jo veig una noia que és una mica lluitadora, bueno, una mica bastant lluitadora perquè... No sé, sóc una persona que sempre està buscant una manera d'anar al seu objectiu. És una mica difícil el meu, però bueno, vaig intentant anar fent, mica en mica. Bueno, jo vull ser actriu. És una mica difícil, però bueno, vaig fent el meu caminet a poc a poc. Doncs una dona que vol complir els seus somnis i que lluita per aconseguir-ho. Sí, jo suposo que quan miro el mirall, m'imagino el futur, no? Una mica cap on aniré, no? Cap on vull anar i si ho aconseguiré o no, no? Tampoc em miro gaire el mirall, la veritat, tot sigui dit. Però sí, quan em miro el mirall, el moment més pausat de reflexió, doncs em pregunto a mi mateix, no, on seré demà. Hago por gustarme, sí, claro. Pues que cada día me parezco más a mi madre. Sí, sí, con el tiempo me parezco más a ella. Aunque no quiera, pero no me tira. Pues a mí misma, una chica alegre, simpática, que tiene también sus días buenos y sus días malos, que algunos días me puede gustar más, otros días me puede gustar menos, pero de normal, contenta con lo que veo. Pues una noia forta, amb moltes ganes de veure món i de fer coses.
Sí, soc molt espontània. Molt directa, molt alegre. Jo crec que els altres em veuen millor del que jo em veig. Perquè jo sí que em trec sempre defectes per tots jocs i els meus amics em diuen pues mira, jo no et veig així perquè jo no sé què, però això tothom. No et sabria dir, que estic en un moment difícil. Per tant, intento no mirar-me, però bueno. Sí, una noia en construcció, transparent, activa... Sí, de moment veig això. Potser canvia, demà, però de moment... Jo estic content. Jo crec, a més, que tothom que es miri el mirall hauria de dir, bueno, cadascú tal, però hauria de dir, bueno, almenys estic bé, saps? I això és la filosofia de vida que s'ha de tenir. L'autoestima és com un equilibri, no?, del teu ideal i del que realment ets. A vegades, quan idealitzes molt aquella persona que voldria ser, doncs dius, buah, no sóc ningú. Però després, quan realment realitzes que estàs viu, que tens tot, que tens salut, que de moment vas tirant, doncs mira, puja l'autoestima i continuem. En general, la gent, sobretot les noies, jo crec. Depèn de la persona, sí, perquè a vegades te levantes a l'espejo i com que si no vas maquillada i superarreglada, pues depèn dels estereotipos que hay pues, la revista i totes les chicas guapas que salen por la tele, pues te ves como que tú no eres tan guapa o que no eres como ella, ¿no? Per la pressió social. Sí, per la influència de les models i tot això. I dels tios, que no m'has vist en el cop. O sigui, faltats, no? Autoestima, sí. Sí, sí, perquè hi ha vegades, no, que no els estereotips, tot el que veiem a la televisió no estan reflectits en nosaltres, però bueno, penso que ens hem d'estimar tal com som i que ens hem d'acceptar. Suposo que a dia d'avui està molt influenciada per tot el tema de xarxes socials i tot això està influenciat. Però, vamos, que sí que es treballa molt més ara l'autoestima que abans, jo crec. La gent es fa un treball personal, suposo, més que abans. Sí, hi ha molta gent que va a faltar autoestima. Sí, sí, perquè sobretot jo ara, per exemple, estic estudiant animació i he après, doncs, amb dinàmiques i tal que fas amb la gent, que veus que quan has de dir alguna cosa bona de tu mateix costa molt, perquè ningú espera i diu, ostres, doncs soc bona fent això, soc bon tant... És més fàcil mirar els defectes que tenim nosaltres i veure les coses bones de la resta. I crec que hauríem de canviar una mica la perspectiva i estimar-nos una mica més a nosaltres per després veure a la resta de gent. Pues primero porque no cumple los objetivos, y cuando no cumple los objetivos, pues la autoestima baja. Y tampoco porque no se marcan los objetivos en un tiempo y va, la gente vive muy al día a día. También las condiciones que estamos, las condiciones laborales y demás, es todo un poco. También el aspecto, también nos... Hay un prototipo de chica, ¿no? Y todas queremos imitar ese prototipo. Entonces, claro, hay algunas que llegan, otras que no, y si no entran dentro de ese estándar de chica, pues la autoestima va. Yo pienso que eso también tiene que estar en ti mismo, ¿no? Y que no depende solo de si tú eres guapo o no, que también depende de tu personalidad y que con la pareja que es la que tú estés también te dice, yo qué sé, pues si estás guapa, pues que estás guapo y ya está, y creértelo tú mismo. Yo me conformo. Yo soy como soy, a quien le guste bien. Mucho. Jo crec que sí. Jo crec que la majoria de gent ens comparem amb les altres persones i si no tenim expectatives molt altes de segons quines coses. Llavors això fa que ens infravalorem bastant. No sé, cada vez hay más miramiento por el físico, por estar perfecto y cada vez se mira más lo de fuera y no lo de dentro. Podem estimar els altres i nosaltres mateixos no. No. No, perquè sempre... Perquè potser estimes aquella persona perquè potser veus coses que a tu t'agradarien canviar en tu mateix. Llavors això fa que no estiguis bé amb tu mateix. A tots li agrada pensar que els altres pensen bé d'ell, suposo. I, sí, suposo que el mirall és un gran moment de reflexió per tothom.